Cada cop hi ha més estacions que la zona de debutants delimiten un racó per tots aquells que vulguin baixar amb trineus, sobretot acompanyats dels seus fills. En alguns indrets és un autèntic èxit, és a dir, que gairebé hi ha més gent baixant en trineus que no pas amb esquís o snowboard. Aquest és el cas de l'estació de Port del Comte, on cada diumenge s'omple vessar de practicants d'aquesta modalitat de descens. És un esbargiment familiar, però fantàstic. Podem disfrutar tota la família junts. Molt bé, fantàstic, molt bé. Resulta que el trineu està considerat com el primer vehicle fabricat per l'home i sembla que va néixer als països nòrdics. Concretament, aquests es poden veure al Museu Viking d'Oslo, a Noruega. Milers d'anys després, el trineu continua ben viu, sobretot en moltes estacions dels Alps. L'exemple de França és ben curiós. Aquí el trineu havia caigut en l'oblit fins que l'estació de Valtorens, la més alta d'Europa, va construir aquesta pista dissenyada exclusivament per a trineus. Són 6 quilòmetres de circuit amb 700 metres de desnivell que comencen a la base de la gelera de Pèclet, a 3.000 metres d'altitud. Fins fa poc era la pista de trineus més llarga de França. Luge, elle est en plastique. Elle a 1 mètre de long, elle est réservée aux adultes. Alors vous avez sur la luge deux freins, une poignée à droite et une poignée à gauche, qui permettent de diriger la luge. Donc quand on tire à droite, ça tourne à droite. Quand on tourne à gauche, ça tourne à gauche. Et quand on tire les deux, ça freine. Però la de Valtorens no és l'única pista de trineus que hi ha als Alps, ni molt menys. Ara som a Suïssa. Aquest és el cim de les Diablerets, una gran muralla de roca considerada a l'edat medieval com un lloc perillós i maleït, en el que regnava el diable. Als seus peus hi ha un domini esquiable amb 125 quilòmetres de pistes. Evidentment, com a bona estació suïssa, també hi ha un espai dedicat als trineus, que fa les delícies dels més petits. Aquí, fins i tot, hi hem trobat una novetat, un remuntador pensat per a remolcar els trineus pendent amunt. Però no us penseu que aquí el trineu està reservat només als més menuts de la família. Alors voilà une luge qu'on va prendre pour aller faire la descente. Et on peut pas terminer un séjour au Diablerets sans faire une descente en luge, parce qu'elle est exceptionnelle. Quan es fa de nit a l'estació de Diablerets, els adults es disfressen de nens i es llancen pendent avall. Voilà, environ depuis 15 ans cette luge existe. Donc ça procure des sensations exceptionnelles puisque elle est construite sur une route l'été qui est en col et l'hiver cette route est réservée à la luge. Donc c'est pour ça que la qualité est exceptionnelle et puis on a travaillant en gardant la neige sur une vallée qui est très froide, ça permet de glisser très vite. Disposen d'una pista de 7 quilòmetres exclusiva per a trineus i amb proteccions laterals. Una pista gairebé professional, que s'ha convertit en l'atracció nocturna de l'estació. Hi ha indrets com a l'Eukerbad, on a part de pistes només per a trineus, disposen d'un telefèric automàtic per tornar a pujar a la part superior del circuit i d'aquesta manera fer tants descensos com es vulgui. Però si hi ha un lloc que podem catalogar com la capital del trineu, aquest és, sens dubte, Grindelwald. Ens trobem gairebé al centre de Suïssa, al cor dels Alps, envoltat de cims de 4.000 metres d'altitud. Donant un tomb per aquest petit poble amb prop de 6.000 habitants,
ens podem fer una idea de la importància del trineu. Aquí, a l'hivern, la gent l'utilitza com un mitjà de transport més per anar d'un lloc a l'altre del poble. De la mateixa manera que aquí tots tenim una bicicleta a casa, a Grindelwald tenen un trineu. Fins i tot existeixen cotxets trineu per treure a passejar els nadons quan la neu recobreix els camins. A les pistes d'esquí, sota les imponents parets nord del Wetterhorn o de l'Eiger, aquesta darrera mundialment coneguda per les gestes i tragèdies alpines, és on queda més patent la febre del trineu. Because it's quiet and it's fast and it's fun. This is just to feel like children. For big children. To feel like children, yeah. So but not too dangerous, yeah. A la regió de la Jungfrau, la zona on ens trobem, hi ha ni més ni menys que 10 pistes exclusives per a trineus. La que estem baixant és la més llarga dels Alps, amb 16 quilòmetres. Como puedes ver, aquí la pista es ancha. Esto es la pista más clásica que cada uno es muy bien para empezar. Siempre hay bastante desnivel, que hay una buena velocidad, pero no muy alta. También una característica que hay es que en todos los sitios hay siempre la pista normal, que es esa, y después hay la pista speed. Y la pista speed, nunca hacerla como primera pista, pero segunda o tercera vez que subes la montaña, que la speed es solo así, poquísimas curvas, y las curvas que hay son de alta velocidad. Pero eso aquí es el terreno para cada uno, para empezar. En els darrers anys ja ha crescut el número de persones que practiquen aquesta activitat, fins al punt que aquí, en una sola jornada, pot haver-hi més de 3.000 persones baixant en trineu. Porque es algo que se puede hacer con niños pequeños, con la abuela, se puede parar cuando uno quiere. No necesitas mucho material y no cuesta mucho en comparación con un día de esquí. Es la mitad de dinero que necesitas y todo eso junto con la natura. ¿Por qué la gente lo quiere hacer tan mucho? Encara que molts penseu que això dels trineus és cosa de nens, la realitat és ben diferent. Malgrat que anem amb retard respecte als països de Centroeuropa, de ben segur que alguna estació de casa nostra ben aviat pensarà en dissenyar una pista única i exclusiva per als trineus. Saludos!